passegeu el gos o teniu un somni. Aparteu les criatures, cordeu-vos els cinturons, que comença... Què tal? Molt bona nit i benvinguts i benvingudes a Pols Nord. Després del terrorífic episodi a segon on parlàvem de falta d'actitud o d'aptitud, l'equip va demostrar que es mereix, com a mínim, la salvació. Al igual que tota l'afició desplaçada i que van fer quilòmetres per animar al nostre equip, encara que un diluvi es creués pel mig. Avui ens espera un gran programa amb grans convidats on farem bullir l'olla fent la prèvia del partit de diumenge, però on sobretot intentarem passar una bona estona parlant de l'equip de la nostra ciutat, parlant del nostre Lleida Esportiu. Senyors i senyores, viewers i espectadors, aficionats i aficionades de Pedra Picada, comença Pols Nord. Què tal? Molt bona nit, benvinguts i benvingudes un nou divendres aquí al canal de Twitch de la Cova on sempre fa bo. Benvinguts i benvingudes a Pols Nord. Jo sóc el Pol Mullor i a mi m'acompanya l'avi, no?, del Pol Empordanès. Està canviat avui el Lampo, no? T'has passat, no? Avi, tio. Perdó, perdó. Podria ser el seu pare, això sí. Si m'hagués pillat una mala nit amb 17 o 18 anyets, podria ser el meu pare. Podria ser el seu pare, sí. No sé si l'Ampo s'ha anat al Força Lleida, s'haurà anat a la Kings League, perquè, tio, estan fent de tot. Però bueno. Cobren pasta. Aquí no es cobre pasta, tio. No, desgraciadament no. Estaria bé, tio. Deu d'estar a la Kings League cobrant, com el de Mesa. Espectacular. Eliminat, eh? De Mesa ha sigut eliminat, però l'altre dia va marcar, me sembla. Així que... Sí, no ho sé, això. Espectacle. Està jugant el Força Lleida, queden 2:40 per a que acabi el partit, va guanyant de 9, així, després també parlarem del bàsquet, Jordi, tindrem el Ramon Gasqué, així que ens explicarà com ha anat aquest partit, amb un ple al Barris Nord, espectacular l'ambient que hi ha, tant de bo estigués així al camp d'esports, i no res, ara, avui farem la prèvia del partit de diumenge contra el Deportivo Aragón, un partit importantíssim per continuar amb aquesta zona i... I, bueno, sortir més de la zona del descens. I també farem una tertúlia, avui amb dos convidats espectaculars. Tindrem el Jordi Soro i el Xavi Lasso. Així que ni Barça ni Kings League, com diu l'Alonso, la Cova Champions League. Sí, home, sí, i tant que sí, tio. I, a més, esperem que amb la victòria del Força Lleida, tio, perquè, collons, de moment estem guanyant al líder, tio, al líder. No, no, espectacular, espectacular, sí, sí. No, no, i si pegués, sí, sí. Jo tinc la tele aquí al costat i està ple, tio, tothom de peu. Sí, sí, ja ho he vist. Bueno, ho he estat seguint una estoneta, ara no ho puc seguir perquè ara estem als pols, que és l'important, però... Cunyaus Nord, no? Torna Cunyaus Nord avui. Sí, Cunyaus Nord, no? Que aquí li hem fet la pua a la gent, perquè vau dir que estaria el Juanal, però... Saps on està el Juanal? Al bàsquet. Al bàsquet. Sense cap mena de al hockey o... Demà al hockey, diumenge al vòlei... Però el diumenge no estarà al camp d'esports. No. Rareta, això. Rareta. Jordi, vinga, va, anem a parlar una mica del partit d'aquest diumenge. Posa'ns en situació. Quan juga el Lleida Esportiu? Vinga, el Lleida juga el partit corresponent a la jornada 27... contra el Deportivo Aragón, que recordem que és el filial del Saragossa, és el Saragossa B. Que es disputarà el diumenge. Digue'm. Te cau bé a tu el Saragossa, no? Jo no tinc aquesta coseta com la que té el Xus, per exemple. Jo, el de Saragossa, de fet, inclús tinc alguna cosa de família, però, a veure, ni fu ni fa. Ja està. Sin más. Òbviament, el diumenge, depèn del resultat, ja tindré alguna cosa per odiar-los. Perfecte. Doncs això, diumenge a les 5 al Camp d'Esports. Es podrà veure per Futbol Club Pro i escoltar per 1A1 i Segre.com. Bueno, aleluia, tornem a jugar a les 5 de la tarda.
Això... Sí, tu ets a l'horari de diumenge a les 5? Sí, 100%, tio, 100%. I la principal raó és que si juguem a les 12 i perdem, com habitualment es fa, he d'estar tot el dia pensant en la derrota i no, tio, no puc. No. Estàs més hores del cap de setmana emprenyat, no? Correcte, correcte. En canvi, a les 5 ja vaig a sopar i dic, va, otro dia mañana. A les 7, 12... te'n vas a sopar, te fiques al llit i te tapes, eh? Clar, aquí els diumenges he d'anar a dinar amb la família, he de posar bona cara, si no me reny. És difícil, ja, tio. És complicat, és complicat. Bueno, doncs no m'enrotllaré més perquè tenim el nostre company del marcador aragonès aquí esperant. Anem a donar pas al Raül, que ens explicarà una mica com arriba el nostre rival, el Deportivo Aragón. Què tal, Raül? Buenas noches. Hola, buenas noches, Pol, ¿qué tal? ¿Nos escuchas bien? Sí, sí, os escucho bien. ¿Vosotros? Hola, bien, sí, perfecto, perfecto, Raúl. Todo perfecto. Nada, vamos a situarnos un poquito primero, porque el Deportivo Aragón está actualmente en la lucha del playoff y es eso, que solo a un punto de llegar a esta plaza. Para ti, ¿cuál es el balance personal que harías de la temporada? Yo creo que sí, que el Deportivo Aragón está muy bien. Primero tiene que mirar porque... Si no recuerdo mal, está a 7 puntos de vosotros y al final, si pierden este partido, se pueden meter en la pelea por bajar. Y yo creo que es clave que el Deportivo Aragón pueda puntuar en Lleida y así poder meterse en la pelea por los playoffs. Al Real Zaragoza le vendría muy bien que estuviera en primera red, pero claro, el nivel de la categoría dará para lo que dará. Tuvimos la suerte de poder estar en pretemporada ahí en vuestro campo. Hay que agradecer el trato que nos dieron desde que lleguemos hasta que nos fuimos. Y eso, ahí yo creo que la clave puede estar en eso. Al final me gustó mucho el Lleida, cómo jugó ese partido. Era pretemporada aún. Y yo creo que al final saldréis de la posición que estáis. Porque, Raúl, el Deportivo Aragón empezó bastante, bastante flojo esta segunda red, pero bueno, tal vez fue el punto de inflexión, no el partido contra el Lleida allí en Zaragoza, si no recuerdo mal. ¿Qué cambio ha sufrido este equipo para que encadene tantas victorias juntas y ostras, está en una muy buena dinámica? Al final yo creo que le costó adaptarse a la categoría al ser un recién ascendido. Luego... Empezó Naranjo a meter goles, cogió la portería Rebollo, que al final se fichó para ser el segundo de Cristian Álvarez en el primer equipo, pero con ficha del filial y como al final siguió Ratón en el equipo, al final juega en el Deportivo Aragón y yo creo que es uno de los mejores porteros de la categoría. El afianzarse atrás con la llegada de Saturday también ayudó bastante al equipo y han ido creciendo a partir de la defensa. Ahora que hablas de nombres, ¿el Deportivo Aragón tiene un hombre clave, un hombre que pase por allí todo su juego, que pueda ser diferencial para el partido? Yo creo que el jugador diferencial es Naranjo, porque al final es el que mete los goles. Y luego tiene un equipo muy compacto, que le cuesta mucho que les hagan gol. También fuera pierde mucho de... sacan mucho más puntos de locales que de visitantes. De visitantes solo ha sacado 12. Pero claro, de los últimos 5 partidos no ha perdido ninguno fuera. Al final eso le hace estar lejos de los puestos de descenso. Porque el Deportivo Aragón, bueno, ya lo has dicho un poco, ¿no? ¿Cómo suele plantear los partidos? ¿A portería cero y a partir de ahí ir creciendo o...? Suele ir creciendo a partir de la defensa, de la portería cero. Y luego, claro, tiene el máximo goleador de la categoría, que lleva 9 goles, que es Naranjo. Y ahí puede estar la diferencia. También hay muy buenos jugadores en el centro del campo que ya han entrado en convocatorias para el primer equipo, pero que al final Fran Escriba, por un motivo o por otro, no los ha hecho debutar. Es decir, el fútbol es más bien... conservar atrás una solidez defensiva y entonces construir que es mucho juego directo o más bien elaborado como todos los filiales? De todo, depende también del rival, se asocian mucho, estudian bien a los rivales, entonces depende del juego que propone el rival,
se van aclimatando ellos. Porque tema de plantilla, normalmente suele haber algún convocado que sube para el primer equipo. ¿Se espera alguna baja para el partido de este domingo? ¿Sabes algo? Saturday está sancionado y Vaquero también, pero eso ya Escriba es el que lleva esos temas y es difícil, porque al final antes era más complicado porque tenían que pasar 24 horas desde que jugaba un equipo para poder jugar con el otro, y ahora con que sea de un día para otro ya está. Entonces no sabemos, desde aquí no sabemos si puede haber alguna convocatoria en el primer equipo. Porque el Zaragoza apuesta por el filial, está involucrado, es decir, ¿se lo creen, no, al final? Sí, yo creo que sí, al final van entrando en convocatorias, pero claro, cuesta el derribar ese muro, por decirlo de alguna manera, y debutar en el primer equipo. Uh-huh. Al final es complicado llegar ahí y... O sea, entrar en convocatorias, sí, pero de momento van de relleno, no tiran la puerta. Vale. Ya para finalizar, Raúl, acabamos cada conexión que hacemos con un invitado del equipo rival, acabamos de la misma forma. Te preguntamos, ¿porra para el partido y quién crees que va a quedar campeón de Liga? La porra para el partido, pues te diría un 1-2 y campeón de Liga... Estará complicado el campeonato. Teruel, ¿no? Valencia, estarán por allí. Yo creo que el Teruel lleva ventaja ahí y al final es muy complicado que se dejen muchos puntos para que le cojan. Pues nada, Raúl, darte las gracias por entrar hoy aquí con nosotros a las 11 de la noche un viernes y nada, desearte muchísima suerte a partir del lunes. Sí, agradeceros a vosotros que nos hayáis pedido la ayuda y ya sabéis, para cualquier cosa que necesitéis, aquí estamos para ayudaros. Gracias, Raúl, buenas noches. Muchas gracias, buenas noches. Doncs, ¿qué? ¿Te fa por tu el Zaragoza B? Yo, a ver, del partit de la primera volta, sí. Ostres, tampoc no em va semblar un equiparro. Val, però sí que és veritat el que ha dit el Raúl, que és que el Naranjo aquest tio les enxufe. I me fa por. Aniria Naranjo, tio. Buah, hòstia, si aniria bé, xaval. És que és una cosa que t'ho volia comentar, perquè a més, si nosaltres anem faltats de gols, aquest diumenge tampoc contarem amb Alfa. Bueno, quants gols porta Alfa? Un, no? Pues que seria la meitat que ha fet l'equip aquesta temporada, tampoc estan, no? Sí. No sé. No, a veure, és un filial, tio, és un filial. Depèn com els pillem, els hi fotem 5 o ens en foten 5 o empat a 0. És que jo els filials, és que m'agrada tan poc, però tan poc els filials. Lliga de filials, ja. Sí? Sí, tio. Lliga de filials, però ja. Bueno, igual primer s'ha de tornar a la segona B, no? No sé què volien fer, ara això de la primera federació, no sé què... No. Quién sabe, tio, quién sabe lo que estem ara, sí. Si han de fer alguna reestructuració més, han de fer una lliga de filials. Punto. Ja està. Perquè són estaran més bé els filials, competint entre ells. Completament, completament d'acord, també. El dossier ara diu, tornar a la segona B amb grup de filials és lo lògic. Clar, és que seria totalment lògic. Bueno, veurem com va. Fem un incís, Jordi, perquè abans d'anar a la tertúlia, que mentre entren els convidats, demà hi ha hockey i partit molt important del Lleida Llista Blava, 8 de la tarda, m'ha tocat una entrada. Toma, de Lleida, sí. I nos reanimem a tota la gent que vagi. El Juan el volia fer un sorteig, però no sap ni on està el Juan. No ho sé, David. Hòstia, és un partit, a mi m'encantaria anar, el que passa és que jo no he tret entrada perquè no sé si podré, que tinc un dinar i és d'aquestes dinars que poden arribar a complicar. Si ets soci d'algun club de Lleida, val 2 euros. Així que... 2 euros, sí. És que està bé. I s'ha d'anar a recolzar. S'ha d'anar a recolzar, home.
Tornem al futbol. Parlàvem de baixes. Una és la d'Alfa, una altra és la d'Arnau Gaixas, com ha comentat encara la roda de premsa Ángel Viadero, però entre ja pot jugar Javi Comeras. Sí. Bueno. ni fu ni fa, no? Tampoc. No. A veure, és que a Comeras l'hem vist tan poquet que sí que se li nota certa qualitat, però... Tampoc no. Un golet, va marcar un golet, però... Com a Denis, no? Denis tampoc... No hem vist gaire, Denis. Sol... No. I igual aquest diumenge té alguna oportunitat. O igual... O Mario Rivas, igual. No ho sé, això ho vam preguntar, no? Tu què ficaries per Alfa? David López. Jo no sé, crec que David López algo deu d'arrossega encara, de la lumbàlgia aquella, algo sí, que per, potser... És que si no m'ho explico, tio, és un dels tios amb més qualitat de la plantilla. Ahir vam tindre Campins i quan vaig soltar això de David López, que m'estranyava que no estava tenint minuts, inclús la setmana passada no va arribar ni estar ni convocat, també va dir no va comentar res físic, que ahir també li sorprenia i a veure si podia tindre més minuts. O sigui, que no fa pinta que sigui res físic. Bueno, però és que l'any passat també li va passar, que va estar una època desaparegut, entrenava, entrava a la convocatòria, sortia i al final... Després se va saber que era per culpa d'aquests problemes d'esquena que té, recurrents. Vull dir, és que potser ronde algo per aquí que no li permet entrenar-se amb tanta intensitat. És que vete a saber, tio. Rarillo. És raro. Sí. Vinga, va, abans d'anar a la tertúlia, ara sí, anem a fer la secció de les porres. Eh? Tenim les porres de tots els covaires. Oye. És hora de que la gent també es deixi la seva porra pel xat, la seva predicció. Tiro amb les de la cova. Eh? El Xus ha dit 1-1, el Carra 2-1, el Carbó 5-1, no sé el que se fot, Juan el 2-1, Lampu 2-0, jo 2-0 i tu, Jordi, 1-0. 1-0. 1-0. Facilita, ja gran golejada, una nova golejada del nostre lliga esportiva. 1-0, minut 90, amb el cul xuli. Espera. M'ho compres o no? Vamos. Ojalá. 3-0 diu el dos i ara, 3-0 i també diu aquest any estem tenint moltes merdes així des de convocatòries de gent que millora els 11 que fem i que estan disponibles. Cas David López me recorda a cas de Adrià de Mesa, que ha tingut que acabar jugant amb DJ Mario. Jo crec que no. O sigui, tu creus que és... Bueno, no sé. És raro, tio. Jo crec que algo físic hi ha. Que no li permet entrenar-se al 100% i no sé, són coses meves, tio. Són coses meves. Veurem. Anem ja a la tertúlia. Tenim aquí els dos convidats ja preparats. Comencem amb el Jordi Soro. Què tal, Jordi? T'estrenes a Pols Nord, però no a la Gova, eh? Ui. Què en sents? No sento... ¿Me sentiu bé, vosaltres? Sí, perfecte. Fluixet, però sí, et sentim. No, jo no sento vosaltres, a veure si... A veure si ho podem solucionar. A veure. Ara. Ara ho sento bé. Ara sí. Hola. Sí? Perfecte. No, mira, no està bé amb els cascos. Ha guanyat de 8. El Lleida. Exacte. Sí. Vamos. Ara, dintre poc, tindrem el Ramon comentant el partit. Què tal, Jordi? Com estàs, tio? Molt bones, doncs molt agraït de que m'hagueu convidat a casa vostra. Ja feia dies que ho teníem pendent. T'anava a dir, t'estrenes a Pols Nord, però no al podcast de la Cova, ja vas estar, no? Sí, vas estar fa un parell de mesos, potser. Bueno, no ho sé, més o menys. I amb nosaltres, amb aquesta tertúlia, també tindrem al Xavi Lasso. Què tal, Xavi? Com estàs, tio? Tu eres una altra persona que estàvem intentant te portar fa dies i aleluia. Sí. Sí, la veritat és que sí. Mira, igual que el Jordi, m'estreno a Pols Nord, a la Cova, no? Sí. Però, bueno, sí que és veritat que feia temps, que m'ho dèieu, tal, no sé què, i per X o per Y mai es podia fer. Però, bueno, mira, encara està aquí, amb vosaltres. Des de que estàs a la Copa, tio... No, perdona, jo a la Copa no estic, No, bueno... De moment, soy agente libre. De moment. Sí, de moment, sí. Què? Esteu... La COPE, les sigles que són? Les sigles de la COPE són... Cadena de Ondas Populares Españolas. Com...
Hem hagut de perdre, sí. Home, tu diràs. Home, mal anem si no, eh? Que vosaltres no aneu al bàsquet? Hòstia, jo, tio, tenia pendent anar-hi. Volia anar a aquest fin de, però he arribat just avui a Lleida i m'anava molt justet i mira, i ho estava veient per la tele i dic, hòstia, hauria d'haver anat. Però mira, no ho sé, hi he d'anar, hi he d'anar. Hòstia, jo ara estic veient les imatges, també tinc ganes d'anar, tio. Haurem de canviar el programa de dia perquè... Joder. Tu, Jordi, demà aniràs al hockey o què? Jo al hockey no. Jo al hockey. Okay. És que jo sóc de les persones que coincideixo amb el Xus, crec que ho deia l'altre dia, pel podcast, de que hem de convenir de que la pilota no es veu. És que és un joc que no té sentit si no es veu la pilota. Jo demà aniré al hockey, però mai he vist un partit i he de començar a estudiar perquè no sé ni... En directe sí que es veu, home. Hòstia, jo vaig anar fa molts anys quan estaven, que si guanyaven un partit contra el Cerdanyola pujaven de categoria, pujaven a la primera divisió, i jo vaig marxar preguntant si havien guanyat o havien perdut. Hòstia, Jordi, tio. Jo no em vaig enterar de dos. Jo només amb un o dos hi he anat. Vaig anar amb un de Lliga fa uns anys i tampoc em preguntis per què, perquè tampoc és allò que diguin, no, és que m'avorreix, perquè sempre que ho han tirat per Esport 3 ho he mirat, però no sé, no, mira. No sé. Tampoc se parla tant, no? Per això, sí que està en la primera divisió i tal, però... Sí, bueno, a veure, té molt mèrit el que han fet, han guanyat 3 Europa League, per dir-ho d'aquesta forma. És el millor equip que tenim a la ciutat. Sí, totalment. És el millor equip que tenim a la ciutat. Sí, sí, no, totalment. I al que menys igual se li dona ressò dels professionals. Sí, bueno, a veure, no s'ha d'oblidar que també és un esport potser una mica desconegut, no?, per moltíssima gent. Jo crec que la gent que juga a hockey és perquè la seva família han jugat a hockey o té algun tipus de vincle especial. Però, clar, és que és algo que és bastant poc conegut perquè, clar, el Barça té una secció de hockey, sí, poco más. Bueno, si te vas per les Garrigues sí que hi ha molta tradició. Tot lo que és la part, sí, segurament allí sí n'hi ha més. Sí, sí. I allí no entenen de què nosaltres sapiguem de què estem fent. Sí, és veritat. Sí. Bueno, anem a deixar parlar de hockey, encara no parlem de futbol, perquè tinc aquí el Ramon Gasquet, doncs ja que no estem parlant de futbol, ho deixarem per després. Anem a cobàsquet, anem a parlar del Força Lleida una mica, va. Què tal, Ramon, com estàs? Suposo que... Bones, què tal? No, tio? Doncs Déu-n'hi-do, victòria. Al final només de 8, i dic només, hem guanyat el líder. De 8 punts, però quin partidàs, quin ambientàs, i demostrant un altre cop que el Barris Nord és un lloc inexpugnable. Per rivals dona igual el nivell que tinguin. Ramon, una pregunta. A tu fa 3 setmanes et diuen quan vingui l'Andorra li arribarem a anar guanyant de 20 punts? Ah, espera, i sense Michael Carrera. Tu t'ho creus? Mira, jo fa 3 setmanes no m'ho crec i un dels motius, i això qui em conegui ho sabrà i qui ha llegit missatges que fiquem al podcast ho sap, perquè jo crec que ara mateix estem jugant millor que amb Carrera. De totes maneres, guanyar amb un altre equip t'hagués dit que sí, a l'Andorra avui arribava amb 9 victòries consecutives. Vull dir que clar, és una barbaritat. Tot i això, el que et dic, jo crec que avui hem estat jugant millor que quan hem jugat amb Carrera durant la temporada. Crec que juguem més tranquils, més calmats. Avui un altre cop hi ha hagut tècniques només per al rival, igual que el dia d'Alicante. Els hi han pitat 3 o 4 antiesportives, em sembla, amb ells, a nosaltres cap. I els nostres jugadors molt tranquils, un joc en equip. Han destacat Brito, Urtasun, Juani Marcos, 23 punts, de Jaume Lobo, 7 punts de Vucetic, vull dir, un joc coral, jugar a córrer, jugar a defensar, i això, doncs, tot i que Michael Carrera és un jugador molt bo i ha estat un jugador estrella del club, no ens ho permetia. I què tal Rubén López, el nou fitxatge que va arribar aquesta setmana aquí a Lleida? Com ha tingut minuts? Com ha estat la selecció? Sí, bueno, n'ha jugat 20. S'ha demostrat que el nostre amic Viran Falle cada cop està més enrere en la rotació, i només porta 2 setmanes o 3. Ja ho vam dir el primer dia, us vaig dir, ha fet honor al seu cognom i el que fa és fallar. Doncs avui ha jugat, ho tinc aquí davant, 4 minuts amb 29 ha jugat avui. Hi ha hagut un moment d'expulsió de Vucetic,
i Encuentra ha optat per treure De La Torre en lloc de Faye. Ara vindrà Bakovic i tot apunta a que Faye serà el cinquè pivot i tindrà molt pocs minuts. Sembla que no està entrant... Té problemes als sistemes, a la defensa dels sistemes rivals. Doncs, bueno, el tema de López. López ha començat millor impossible amb un triple. Avui no li toca un partit fàcil. Ell fa 2-0-1, sembla que són justets. I li ha tocat pegar-se amb un tio com Maric, que li treia dos pams i quatre esquenes. Pues bueno, jo crec que un partit, tinc aquí davant les estadístiques, 6 punts, 2 rebots, 2 assistències i una pilota recuperada. Vull dir que no està malament. Hi ha hagut un moment que teníem a pista a Lobo, que té 26 anys, De La Torre, que en té 21, Rafa Villar, que en té 19. I el canvi ha estat Villar, de 19 anys, per Juan i Marcos, de 23. Vull dir que déu-n'hi-do. Equip molt, molt jove. Sí, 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 sí. Escolta, a l'Andorra jugava Reiner, no? Com se diu? Bueno, així, no? Si em permets també fer la broma, jugar ha estat 7 minuts a pista. No sé si per motius esportius o que no li ha agradat al tècnic d'Andorra, però ha jugat 7 minuts i a més ha produït bastant poc, 3 punts, 0 rebots, una assistència només, un 1 de valoració i el més menys aquest que es fa al bàsquet actual, un menys 21. Quan ell està de pista, el seu equip anava 21 a baix. Vull dir que poca... Avui la partida l'ha guanyat l'alumne, el Juan i Marcos. I l'afició també, perquè he vist un barris nord-ple, sí que hi havia 200 persones també que venien des d'Andorra, però era espectacular. Me sembla que s'ha fet fins i tot un mosaic. Se sap quants assistents hi havia, més o menys, al barris? Doncs encara no ho han dit. Abans de començar han dit que esperaven superar el Càceres, que Càceres l'any passat al cinquè partit, em sembla que van ser 5.300. No han donat les dades, però bueno, la imatge era espectacular. Els planos d'ella a televisió oberts, que es veia tota la pista, era una passada. La part increïble del Dragon Khan, que li diuen que avui comentàvem al grup de WhatsApp que tenim del podcast, se li hauria de buscar un nom més lleidatà, no? Que li diguin el Turó de Gardeny o alguna cosa així. El Dragon Khan està allà a Tarragona. Però l'agrada el Turó de Gardeny, aquesta és bona. Clar, una conquesta, la pica d'estats, perquè està allà dalt. Però, de fet, el Xavi, no sé si ha estat algun cop com a premsa allà dalt, que per pujar les cabines et fa falta una bombona d'oxigen per anar allà dalt. Jo no sé si per veure la pista. Així se li podria dir Carre Cavallers, també. Sí, sí. És gairebé el mateix que has de fer quan has de pujar les cabines del camp d'esports, vulguis o no. Sí, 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 és la passada. Sí, sí, molt bé. Avui ambientazo i esperem... No que es repeteixi, però que a veure si s'enganxa una mica de gent demà que juga el CB Lleida, que és el penúltim partit, em sembla, si penúltim partit de la temporada, no sé si penúltim a casa, em sembla també, i és un bon moment, doncs, perquè no sabem si l'any que ve hi haurà CB Lleida o serà el Força Lleida femení o què passarà amb aquest equip, doncs és un bon moment demà a les 6 de la tarda per veure el CB Lleida. Exclusiva? Canvi... No, ho van anunciar, van fer una junta a la directiva... que decidien no continuar la Junta i que en principi seria el Força Lleida que es fes càrrec de l'equip amb un projecte en 3 o 4 anys tindre un equip a Lliga Femenina. El que no sabem si amb el nom de Força Lleida o amb el nom de CB Lleida o ja veurem això. Doncs res, Ramon, donar-te les gràcies per aquí estar un divendres més i no res, ja anem parlant, tio. Recordar que podeu seguir el podcast del Fons del Barris Nord, esteu a Twitch, a YouTube, a Twitter, a Instagram, a tots els llocs, eh? En podem i quan podem, sí. Sí, sí, sí. Perfecte, gràcies, Ramon, bona nit. Gràcies, Ramon. Adéu. Adéu. Doncs vinga, va, ens tornem a enganxar al futbol, ens tornem a enganxar al lliure esportiu. Això al final serà un multiesports, eh? Sí, no, un poliesportiu, tio. És espectacular. Vinga, va, el lliure esportiu juga aquest diumenge al camp d'esports contra el Deportiu Aragón i venim de guanyar molt bé la setmana passada després de la desfeta de Sagunto, 0-2 al camp de l'Olot. Del partit de la setmana passada va ser el canvi de sistema i també la suplència de Nani i l'entrada de Mejía a l'11 titular. No sé si us van sorprendre aquests canvis i si els mantindríeu de cara amb aquesta setmana. Jo és que a mi
Aquesta manera que té de jugar el Lleida, vale, sí, no tenim el que tenim d'equip, però juguem... Normalment, per molt que l'altre dia deien que al final si estàvem jugant amb 4 o amb 5 en defensa, però encara que sigui amb 4, el que s'està jugant és amb 4 i dos a darrere de que fan un mig defensiu, amb el qual estem jugant amb molta gent a darrere quan el que no tenim és gol i els empats no ens serveixen. Estaria molt bé si això des del principi de temporada se jugui. El que ha dit tota la vida els entrenadors de l'estil que el que tenim ara o el que deia el Siviero, de que el partido nos regala un punto, lo que no vamos a hacer es perderlo. A partir de aquí, todo lo que hagamos es para ganar. Que sí, que és amb una segona B o amb una segona red com estem ara, és molt bàsic. O sigui, tu tens un punt i a partir d'aquí has de construir amb les dues o tres oportunitats que tindràs i s'ha acabat. Però, claro, quan el que necessites és guanyar 4 partits abans de que s'acabi la Lliga i en queden 9 de partits, pues és que anar a l'empat és molt just, s'arrisca massa. Sí, jo crec que Siviero, mare de Déu, que Viadero, jo crec que Viadero encara està fent proves. Jo crec que sí que és veritat que els primers 2 o 3 partits semblava que, bueno, que començàvem a jugar bé, a plantejar els partits diferent, però després de la mala ratxa crec que es va quedar potser una mica sense idees i d'allí crec que venia lo de Nani. Crec que va provar, no sé per què, però traure a Nani i crec que Viadero va donar amb la tecla al camp de l'altre dia. O sigui, no crec que repeteixi lo de Nani aquest cap de setmana. Diria, vamos, és que crec que Nani sobretot és un jugador per mi el més complet que tenim a tota la plantilla i per lo que ha dit el Jordi estic completament d'acord. Crec que no s'ha de sortir a especular i menys amb la situació que tenim ara. No tenim gol, però a pesar de no tenir gol, crec que s'ha de generar lo suficient i s'ha de fer tot el possible per a que agafis el dia bo de Xuli, per a que agafis el dia bo de Denis si el poses titular i sobretot juguem contra el Zaragoza B, sisplau, que aquí tiraré molt de mon pare, però no és el Manchester City, tio. Va sobre no d'equip? Va sobre d'equip? Però és que nosaltres tampoc no som el Manchester. No, clar, no, evidentment que no, però jugues a casa, has de proposar tu, Javi. No és un nosaltres rival... Que, però nosaltres què som, sí, tio? Javi, a casa, sí, som unes... a casa has perdut contra Olot. Jo parlo sota la teoria i la base de lo que en teoria ha de ser un equip a casa i jugant en un camp que en teoria és el teu, amb la teva afició, després d'un partit que vens guanyant 0-2, que vens amb una dinàmica positiva, entre cometes, perquè només has guanyat un partit. Però això ho dic entre cometes, ara, perquè és un partit. Vull dir, sí. Ara faré jo de ton pare. I venga, al final... Sí. Metel, ja està, xus, bueno, el que faltava, macho. I al final dius, per lo que s'ha de pressuposar, bueno, lo que s'ha de pressuposar és que un equip que està a un punt del play-off va a un equip que està pràcticament en descens. És que el Deportiu Aragón està dient, hòstia, tio, que si guanyem diumenge contra un equip que està aquí a baix, ens fiquem a play-off. Claro, vull dir, siguem realistes, on som? Som 500, vale. 600 per la cua. A partir d'aquí, què hem de fer? Amarrategui 0-0 i el que tu has dit, que l'enxufi Xuli, que l'enxufi Denis o que l'enxufi qui sigui. I tant que sí, nois. Si hem de sortir al camp, sí que, joder, que tampoc nosaltres som aquí en Manchester City, però, hòstia, al camp d'esports hem de proposar nosaltres, tio, hem d'anar a guanyar, no anem a empatar i si tenim sort marcar. Tio... Mira, això jo ho catalogo com un Watford-Brighton, perfectament. Són dos equips que, bueno, sí, tenim 7 punts de diferència de classificació, però amb una categoria com la que tenim, crec que a pesar de ser 7 punts, que és moltíssim, crec que hi ha una igualtat, o com diríem, una mediocritat bastant gran. I en aquest cas, crec que no hi ha equips superiors, molt superiors a Lleida, en quant a la base em refereixo. Estic d'acord. Sí que pot ser València-Mestalla o... No, estem tots igualats per baix. Sembla que... I llavors jo crec que és això i s'ha d'aprofitar això, que mai vindrà un equip que diràs, hòstia, aquests ens guanyaran, ens fotran a pallissa. No,
mira, l'altre dia al camp de l'Olot, l'Olot sembla que si no sé què, no sé quantos, que comença a treure una mica el cap, doncs pum, va i guanyem 0-2. Que jo estic convençut que no s'esperava ningú. Ningú s'esperava que guanyéssim 0-2. Llavors, a partir d'aquí, tio, si surts a guanyar el partit, a posar una mica d'actitud de cara i marques un gol aviat, no t'ho dic que guanyis el partit, però és que ho tens tot de cara. És això, diria jo. Per això jugant amb dos davanters és molt complicat quan entre els dos porten dos gols menys que el davanter d'ells. Sí, no, no, clar, evidentment. O sigui, les i si comptes els tres màxims golejadors de l'equip, entre els tres portem un gol més que el seu màxim golejador. I que el tercer màxim golejador és un tio que ha jugat mitja hora, que és el David López. Ha jugat mitja hora en tota la temporada i ha marcat tres gols. Jo no ho entenc, però per mi hauria de ser titularíssim. No està lesionat. No va estar lesionat. L'altre dia estava la seva família al camp i la seva família està encremadíssim en que no jugués. Normal. Perquè és normal. Sí, és un jugador top el que tenim, David López, i és un tio que sempre et surt i bueno, segons la meva opinió, potser hi ha gent que no ho pensa, però per mi s'ho deixa tot i és molt compromès amb l'equip i el conec personalment i almenys no és titular, si no el vols titular encara, però els últims minuts que estem allí empatant, perdent, és un jugador que té molta verticalitat, que té també desbordo, hòstia. Jo el veig més un jugador de sortir de titular, David López. Sí, totalment. Sortir de revulsiu no... O com a mínim no treure els 5 minuts, perquè el que hem fet les últimes vegades és treure els 5 minuts, que quan surts al camp, hòstia, encara no has d'això, ja t'han pitat al final. I jo dius que no, Jordi, però jo aposto que algun tipus de molèstia té que no li permet entrenar amb l'intensitat que pot ser requereix. Jo l'altre dia tenia la seva nòvia al costat, a la mare a una mica més cap enllà i el germà a darrere. I quan va sortir cinc minutets i d'això, i el que estàvem dient és ensenya-li el que sabes fer, o sigui, estàvem criticant, eren bastant crítics amb que no se'ls estiguessin donant minuts, el qual no crec jo de que tingui cap lesió, si no ja no protestarien. És que de vegades sí, no és lesió, perquè l'any passat va tindre el tema de l'esquena, de la pubàlgia o alguna cosa així, i això al final tampoc no és una lesió. Però un dia t'aixeques xungo de la pubàlgia i no et permet entrenar amb intensitat. Ostres, ja és un dia d'entreno que no has entrenat amb intensitat i l'entrenador aquestes cosetes ho nota i ho veu. I... Però en tota la temporada, vols dir? Jo crec que és un cúmul de tot. Sí, podria ser. Jo crec que aquest noi li està fastidiant el tema aquest de l'esquena. Jo ho crec sincerament. I ja ho va dir a pretemporada, te'n recordes, Pol, al camp de l'Alguaire, que el vam... Sí, preguntes i ens ho va dir, que té aquest problema i és un problema recurrent. Sí. I, ostres, és una autèntica putada, parlant malament, però és que és un tio amb moltíssima qualitat. És un tio amb moltíssima qualitat. Sí, mira, i jo crec que és el que diu el Xus, Jo crec que no, simplement, Viadero, pues no... Bueno, no compta amb ell com a titular, considera que hi ha altres jugadors que li aporten més des del minut 1 i jo crec que no va més allà, Vull dir... Llavors, a veure, per aquest diumenge que no tenim alfa, què fem? Canviem sistema o aquí posem? Ja som la pregunta que vam fer a Twitter, a l'enquesta. Les opcions que vam donar són David López, que ha guanyat amb un 38%, seguit de Denis Svituka, després Mario Ribas i, per acabar, que torni el crac Adrià de Mesa. Adrià de Mesa, per cert, que ha jugat a la Kings League avui amb l'equip de Mario. Sí, molt bé li ha anat, eh? I li tornem a fer una banqueta, perquè us faci preguntes. No, a veure, jo crec que... Sí que és veritat que és una pena perquè Alfa, per mi, està sent el millor de Lleida als darrers partits i crec que està jugant al seu millor nivell des de que vestia la samarreta de Lleida. I mira que... Totalment. Jo amb això estic en part, estic d'acord. O sigui, jo Alfa fins a aquesta temporada jo pensava que era un jugador que era per a tercera ref cap enrere. Jo pensava igual. I aquesta temporada m'està agradant molt, però no oblidem que és un davanter. Porta 1.800 o 1.900 minuts jugats i dos gols. Surt a un gol cada 1.000 minuts. Sí, el problema de gol és el de la plantilla. Menos Arnau, que... Jo vaig a ser políticament incorrecte, nois.
i Alfa és el que més soroll fa. O sigui, és com una tronada d'aquestes, que és una tronada molt, molt forta, però no cau ni una gota d'aigua, perquè cor molt, és molt ràpid, dona molta profunditat a l'equip, sí, us ho compro, però se li apaguen els llums. Quan ha de fer un passe o, sí, quan, sí, ha de, o quan ha de finalitzar, se li apaguen, sí, els llums. Però genera, però això que llavors, genera. Que ja, imagina't doncs, llavors, que estem el, amb el aquest sentit la, que genera. Pues el fico de lateral. El fico de lateral. Per a fer això. Com l'has de ficar de lateral? Jordi, tio, però vull dir, imagina't si estem malament en aquest sentit que estem dient que volem que jugui un jugador perquè es genera, no perquè xuta o perquè marca, no, no, perquè es genera. Imagina't com són els demés. Jo crec que fiques a Denis, fiques a Denis... Perquè cor, sí, Denis. I te genere moltíssim més que Alfa. Bueno, però potser t'ho fa durant 20 minuts, eh? Que Denis, no, no, Denis, no, Denis, Denis és, bueno, té molta qualitat i té ganes, sí, de jugar. El que passa és que no té, no té una continuïtat. El que passa és que no se n'entera de res. El que no se n'entera de res. És bastant gosset. Això és bastant gosset. Això és evident. No, el que passa és que és de sang freda. Però bueno, però té molta qualitat. És un tio amb molta qualitat. Jo penso que faria molta feina i molta feina per la banda, estirant la banda. Sí, a la banda dreta, jo crec que quan ha jugat aquesta temporada, de fet, no sé si va ser el primer partit de Viadero que va jugar un ratet i a la roda de premsa va dir Denis me ha gustado mucho, com dient, va tenir més oportunitats. Sí, sí, sí. I va tenir després la mala sort que es va trencar el braç, però jo pensava que en comptaria més per Viadero. O sigui, potser no ha tingut el que dieu, no ha tingut aquesta continuïtat, però, i perquè també Alfa està en un nivell bastant, bastant alt. Però bueno, jo crec que optarà per ell. Sincerament, fa molt que Denis, sí, no jugui titular. Eh? Apostem per Denis, sí, no? Sí, sí. Sí, no crec, no, que faci cap canvi perquè David López a la dreta no el posarà. Com a molt farà un doble lateral amb Monterde i Òscar Rubio, encara que ho dubto perquè Òscar Rubio està jugant de central últimament, no tenia Arnau, i Pla de Vall no crec que el fiqui. Sí, jo crec que jugarà Denis. No, no crec, no, que jugui Mario Rivas, perquè jo ja, no, si hòstia, no, ja... No. També va ser bon aquest experiment, eh? Fent fora a Danilo Gonxaruc o a Demesa per portar a Mario Rivas. Aquest va ser... Bueno, a veure, lo de Demesa va ser una mica conjunt, eh? Sí que va ser una mica... Les dues partes se pusieron d'acord i va passar el que va passar. Lo de Danilo, bueno, vam tenir la mala sort, entre cometes, de que no era de la... De... Bueno, que si no li agrada, eh? I van ventilar i després què? Sí. Llavors, pues mira... Se jodió la cosa, però bueno, no ho sé. Jo crec que, mira, tenim el que tenim, a muerte con ello, queden 8 partits i ja està. Que jo dic, per mi el partit d'Olot va ser un punt d'inflexió, per mi. Parlant de mercat o de jugadors, una entrevista que va fer el bueno, no, que va fer Raúl Fuster amb un altre mitjà de comunicació, on deixava clar que ja començava a planificar la temporada amb el Lleida i me quedo amb la frase de fitxar l'entrenador que sigui el de la temporada vinent. O sigui que ja no compte amb Viadero. Bueno, bueno, a veure. Sí que és veritat que... A veure, per començar, ni el Lleida ha anunciat a Raúl Fuster. O sigui, oficialment... Bueno, està claríssim. O sea, vale, però oficialment de moment Raúl Fuster no és res. Sí que és veritat que si diu això és que algo ja ha signat o algun acord ja, evidentment. Estan en el camp d'esports cada jornada ja i l'altre dia també van a veure el partit. Jo això, Xavi... Si Viadero salva, no entenc per què no potser mínim li ofereixen la continuïtat, no ho sé. Xavi, tu que ets periodista, comunicativament, això de que... Ui. De que, clar, no anunciïn a Raúl Fuster com a director esportiu ni que s'incorpore al club ni res. I... després surt filtrat amb un mitjà de comunicació, no al Segre, que bueno, això diré que te va, però després amb una retransmissió ja és que inclús parlava de facto com a director esportiu. Vull dir... Ja parlava com si fos, eh? Com si ja estigués treballant pel club. Per part del club, eh? Per part del club, tu això no ho veus... Què? Una chapuza, ja ho dic jo, una chapuza. No, bueno, jo sempre ho he dit, eh? Jo crec que hi ha una persona al capdavant de premsa de Lleida, que és la Gina, que a mi em sembla una persona super professional. És una persona que és encantadora, que s'ha portat super bé amb nosaltres, però crec que falta gent que pugui ajudar amb el tema Twitter i amb el tema comunicar, perquè entenc que dintre d'un departament de premsa ha d'haver
la part més diplomàtica, d'entesa entre clubs, de notes de premsa, però també jo crec que hi ha una part de community manager, una persona que s'encarregui de, bueno, de comunicar totes aquestes coses. Tampoc entenc ni sé quina política segueixen al camp d'esports amb aquest tema. Potser no han anunciat a Fuster per alguna raó, això ho desconec, però sí que és veritat que crec que es pot explotar molt més el tema de Twitter i xarxes socials i carpetazos. Mira, mira, carpetazos. No, hombre, no, no, hombre, no, Xavi, no, no, hombre, no. No, hombre, no, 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 hombre, no. No, però sí. Ara qui no, per aquí no. O sea, si ens veieu parlar, tio, no estic dient res, per favor. Tema comunicació, ho portarem millor. Això, no, sí, això però... és veritat, i no ho puc donar. Bueno, tampoc no ho portarem bé, però com a mínim érem més, com a mínim érem més coherents. Bueno, quan deien algo, no? Quan deien algo. Exacte, quan de... però com a mínim eren més coherents. O sigui, hi havia una línia argumental i se seguia. A dia d'avui no hi ha una línia. A dia d'avui hi ha dos xiquets de 18 anys amb un mòbil i una càmera que van fent cosetes. I amunt li han donat un Photoshop i a part fa cartells. I per comptar, o sigui, i la Gina des de darrere va controlant com pot, però també té les seves històries i suposo que a tot no s'hi arriba. Clar, és que al final és un club que són quatre. És que vas a treure l'entrada aquella que feien pagar quan que vam jugar contra l'Alavés, crec que era, i a qui li estàs pagant l'entrada com a soci és a la neboda del president del club, que dius, hòstia, en sèrio, estem amb aquest nivell que hi ha quatre persones per aportar tot el club? No hi, és que no hi ha ningú més amb aquest club. Sí, crec que en aquest sentit falta algo d'ofici. Algo de alguna persona que porti anys parlant malament, mamant aquest ambient, que tingui algo de saber fer, perquè clar, evidentment que la intenció és boníssima i segur que ho volen fer el millor possible, però falte, noto que falte algo de algú que porti 10 anys a l'ambient aquest entre premsa, equip, club, diaris, crec que falte una mica això. Igual per això també els dinars, no? Aquests que vau comentar des de UAU, que s'estan, bueno, sondejant alguns noms per a també entrar al club i ajudar en la gestió, no? Bueno, això és un altre tema. Jo em refereixo a la gestió a nivell de premsa i community manager. Jo, l'altre, això... Això és una altra cosa. Ai. No, què no, passa, no, tio? Fica l'exclusiva, fica l'exclusiva. No, que la no, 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 no. Com us agrada liar el faranduleo, mare de Déu. Algo, tio. Ho teniu tot preparadíssim, però quina exclusiva vols que et digui, tio, si no dic res? Ha sigut sonrisita, ha sigut sonrisita. Algo sonrisita. No, jo sé el que sabeu vosaltres. Jo ho deixo allí. Ja està. Vale? Vale, va. Pues no sé, tio, el tema... Vale. Ja m'havia perdut. No, Viadero. Cojonudo, Twitter. Viadero jo sí, jo el mantindria. Jo tens ofertes per entrar a Lleida, Xavi, diu el Xus. Jo no el mantindria, jo no crec que sigui un entrenador, no? És un entrenador que sap molt de futbol, però no és un entrenador per a fer un futbol per a pujar de categories. A segona ref no. Raúl Fuster deu de tindre contactes amb molt o tal, no? Bueno, sí que és veritat. Raúl Fuster deu tenir més amics que Molo, eh? Quan estava en Esteve ja el van fitxar, a l'època del Molo ja el van fitxar. I va estar dues setmanes, tres setmanes, i va dir que... Sí, va estar poquet, sí. Sí, a veure, no ho sé. S'ha de tenir en compte que Fuster també ha estat ara a l'equip aquest del Saúl Níguez i de l'Aaron Níguez, del Costa City aquest, i imagino que allí ja s'haurà empapat bé de tot el que té a veure amb gestió esportiva i gestió de club. I, bueno, al final és una persona que coneix la casa, coneix la ciutat, coneix la categoria, com a jugador. Més que Cristóbal Fernández, segur. Sí, això seguríssim. Es posen a qualsevol de les quatre i també. També, però, claro. També. Però ja és un pas. Empapat de futbol regional. Però que és el que diu el Xus. Crec que ho deia l'altre dia al podcast, el Xus.
que en realitat estem pagant màsters aquí a gent perquè aprenguin a fer la seva feina. Hòstia, portem algú ja una mica enteradet del tema i després però... ja quan anem més sobradets ja portarem a gent i els ficarem en pràctiques, però de moment... Per aquesta pregunta al podcast ja li van fer el Xus. En qui? Me podeu dir un director esportiu top de segona rep? El Jordi Esteve. Hi ha molts equips de segona ref. No fa broma, la risa ja està. Ja està. Mira, hi ha molts equips de segona ref que van molt bé. Imagino que tindran director esportiu. Vamos, i no té per què ser de segona ref. Pot ser de primera ref o pot ser una persona que no estigui a la primera línia del futbol avui en dia. Vull dir, persones, n'hi ha un munt. N'hi ha un munt. Però bueno, jo crec que Raúl Fuster és una bona figura. Jo ho continuo pensant. Sí, jo també ho penso. Jo també penso és un tio que en sap de futbol, té contactes, li haurà copiat l'agenda al Saúl, vull dir... Sí, esperem que el número de compte també l'hagi copiat i ja està. I per lo menos no ens vendrà motos, o no crec que ens vengui motos, de no, és que m'he ido a Nigèria... Y porque va a venir un brasileño con el tren inferior de Nazario y luego va a venir uno que tiene cosas de Turilla allá, por favor. Xavi, tu saps què ha passat amb aquells 5 nigerians que no sé quants eren pel filial, uns altres pel juvenil i que al final ens hem quedat... Jo crec que no ho saben ni ells. Vull dir, jo imagino que amb aquests jugadors se'ls volia portar i per X o per Y no s'ha pogut, que jo estic convençut que els voldrien, eh? Vull dir... El que sigui portar els jugadors estrangers per a que es revaloritzin una mica i fer després una mica de cash o una mica de nom o almenys dir, no, mira, és que este lo traje jo a Espanya. Jo crec que una mica és això el que busquen, i és el que estan fent en quadre. Ah, clar. Això és com el que feien els Esteves però amb els xinesos, no? Sí, bueno, allò ja... Bueno, però els xinesos com a mínim tenia un sentit, perquè el xino devia pagar per a que se li emportés a dos xinos d'excursió durant un any. No, i no només això, el xino va jugar 10 minutets, no, que coño, 10 minutets, va ser titular. Al Wanda. Va ser titular al Wanda, no? Sí, exacte. Que es va pagar per allò, va servir per pagar el sou de tota la plantilla un mes. Claro, pues ja està, però aquí no hi ha ningú rei nigeriano que pagui el sou de portar 4 nigerianos. Al revés. Que sabem. Me'n recordo aquell dia del partit del Wanda Metropolitano, surt titular i acaba el partit i van un munt de mitjans de comunicació d'allí de Xina a parlar amb ell com si fos l'estrella de la selecció nacional. Sí. Tio, és espectacular. Jo me'n recordo que estàvem a la ràdio en directe i està el Moi narrant el partit i ho va dir, va dir, i aquí hi ha 3 o 4 mitjans que estan aquí amb el Cheng aquest, no sé què. Nosaltres flipant, perquè dèiem, hòstia, o sigui, vale, molt bé que ha jugat, però clar, és que pensa que era rodó. Debutes a Espanya. No sé si el primer jugador xinès a la Copa del Rei que debutà a Espanya o algo així, eh? I a sobre ho fas al Wanda Metropolitano. O sigui, tu saps el que ven això? O sigui, és una animalada per a aquesta gent, claro. Mira, el Luis, si els xinos, els que estan de patrocinadors, encara estan posant pasta al club. No, en principi no, el Pereira va dir que no, ni la patranya aquella del Jinjun Sports, no sé què. Això em sembla que se'n van a Norris. Però de moment no s'atreveixen a treure la publicitat de les tanques. Ja, però perquè imagino que no la treuran tota de cop, digo jo. Ja, però quan no la treuen és que algo no està clar. Igual no, bueno, no hi ha res nou per posar. Que deu haver allí tema contractes raros i potser no volen enviar-la. Per si de cas, no ho sé. Sí, sí, que segur que hi ha encara coses per aclarir allí. Jo me'n recordo bueno, quan... Pereira en una roda de premsa va dir que amb el Mr. Cheng aquest havia parlat. Vull dir que... Sí, sí. Mr. Cheng, eh? Mr. Cheng o Mr. Mr. Cheng. Bueno, que Pereira a roda de premsa va dir el chino, he hablado con el chino. Sí, ha hablado con el chino. Le pedí unos rollitos de primavera y... Jo vaig buscar això de Jinjun Sports, al Google no me va sortir res, tio. No sé què es deuen de dedicar a aquests tios, però si no fan molt mala pinta, eh? Tu què tal els restaurants xinesos, Pol? T'agraden a sopar els restaurants xinesos? No parlen d'això, perquè aquell dia va ser un trauma per la meva vida. Jordi, no. Canviem de tema. Doncs no sé si us agradaria tocar algun tema més, algú de què voldríeu parlar, això no, ja anirem tancant per aquí la tertúlia d'avui. Ja, no sé, manes tu. Ja. No sé, tio. Jo ja, el que tenia apuntat, ja ho he dit tot. Si voleu parlar d'alguna cosa més, ja sabeu, estem aquí. Bueno, que recuperem l'horari bo, no? O bueno, per mi bo, vamos, perquè jo estic ja fins la patranya de jugar a les 12 del migdia, tio.
Però és per algun concret o com el que he dit jo al principi del programa de que no vull estar enfadat per perdre durant la resta del dia? Ah, bueno, jo és que ja arriba un punt que això ja m'és igual. No, jo crec que és perquè la gent ha dit que foteu i han dit, venga, pues lo cambiamos a las 5. Si una cosa té, mira el que et vaig dir, i ho he dit moltes vegades, si una cosa té aquesta nova directiva de Lleida és que és populista, molt populista. I al final faran, entre cometes, el que notin que s'ha de fer. I jo crec que és el que ha passat en aquest cas. No, però això ja ho van dir des d'un bon principi. Van dir que quan canviessin l'horari passaríem a les 5. I han complert. Sí, però també van dir també que de cop jugarien a les 12 tots els partits i tampoc van donar una explicació raonable. No, clar. Potser és per a calor. Ara comença a fer calor. Això mai havia passat. No, mai. Si sempre juguem només a les 12 contra els de... Jo entenc que és per un tema d'estalvi d'energia. Sí, probablement. Perquè mira, justament canvien l'hora aquest cap de setmana. Sí, però no paga l'Ajuntament això? Bueno, no ho sé. Bueno, al final sempre acaba pagant l'Ajuntament perquè ni després al final els altres no paguem mai ni un duro, però... Però és que val una pasta encendre aquells focos. I han d'estar 3-4 hores abans i estan encesos. Això val pasta. Me'n recordo l'any passat que jugàvem a les 12 del migdia i els focos estaven encesos igual. Sí, no sé si hi ha tele, si hi ha tele han d'estar encesos. Sí, si hi ha tele han d'estar encesos. Perquè, a sobre, si imagina't que agafes el típic dia, ara ja no, però el típic dia nuvolat, mig boira, no sé què, si no hi ha els focos, imagina't si ja de per si no es veu un pijo, si no és el foco almenys, saps? És això. Hi ha hagut una cosa que m'ha fet gràcia, que ha dit Viadero avui a la roda de premsa. Diu, ara el clima de Lleida és espectacular. I jo pensa, espera't aquí 2 mesos, cabrón. Tu que vius a Cantàbria, d'aquí 2 mesos fliparàs. Sí, totalment. Fliparàs. Una calor, tio. No, sí, sí. És espectacular, Fa 2 dies que està tremolant, tio. No, sí, no hi ha un terme mig. Això em fa molta ràbia, tio. Perquè has de passar de... Mira, a mi m'agrada molt l'hivern, A mi m'agrada anar tapat. Perquè considero que hi ha remei pel fred que és anar tapat, però no hi ha remei per la calor, perquè no pots anar amb boles pel carrer. És això. Bueno, poder pots, però potser, no sé, potser et detenen. No, però és que tot i així, encara que vagis amb boles, hi ha un punt que la pell no te la pots arrencar. No. Estic amb tu, Xavi, estic amb tu. Sí, és això, tio. I a sobre, 12 del migdia, gol nord, amb tota la solapa, sisplau. Vull dir, han pensat també en nosaltres, Sí, sí. Vull dir, no ho sé. Te destrosses els ulls. Què s'està millor a Madrid que a Lleida o què, Xavi, llavors? En quant a clima? Sí, en tot, en general. Exactament el mateix. Exactament el mateix. Avui ho he dit, perquè he sortit al carrer avui a Madrid al matí. Una calor, tio, a les 11:30, que ja havia d'arromangar-me, no sé què, tal. Dic, hòstia, i aquí igual, quan he arribat eren les 7:30 o les 8, i encara així feia caloreta. Vull dir, és el mateix, No sé si és bo o dolent, però és exactament el mateix. Mira, he de prendre les mateixes decisions aquí. A l'abril o a finals de març, l'abril a prendre pel sac fins al finals d'octubre, saps? Sí. Doncs què, anem a tancar ja el programa d'avui, quasi les 12 de la nit ja, i ho fem amb la vostra porra pel partit diumenge. No sé, tio, si vols parlar de, jo què sé, de Fórmula 1, de la Kings League. No, de la Kings League, no, que encara no hi ha. Fot mandra, tio. Fot mandra. Fórmula 1 sí, podríem estar parlant d'hores. A mi ja ho sabeu que em flipa la Fórmula 1, però bueno. Hockey, no? Ara també... No sé si és el programa, no? Ai, si tinguéssim un... Mira el que et dic. A Fórmula 3 hi ha un lleidatà, No sé si ho sabíeu, però a Fórmula 3 hi ha un lleidatà. Com se diu? Es diu Mari Boia. Vull dir, és d'Aran. No sé si considero lleidatà o no, però... Però bueno, mira, a veure si... Un motiu per veure automobilisme, tio. No ho sé. Fórmula Cova F1. Fórmula Cova, que és molt bé. Mira, Fórmula 3, millor que això. Fórmula 3, buah, estic totalment d'acord, tio. Exclusiva. Xavi, estàs d'acord amb el que el no esport on guanya el millor cotxe, no el pilot? Bueno, és una combinació entre tot, Sí que és veritat que el cotxe és del 95%, però també té una explicació de per què Alonso fa el que fa amb aquest Aston Martin i per què el seu company Lance Stroll no ha pujat del 6è lloc, Correcte. Espectacle aquest any, tio.
Sí, bueno, no ho agafis. No ho agafis, que en una setmana hi ha Gran Premi d'Austràlia, donen pluja, i jo sóc dels friquis que m'aixecaré a les 6 i mitja del matí per veure la carrera. Hòstia, tio, estàs zumbao, tio. Bueno, tio, és el que té friqui, hòstia. Tothom ho faries per Lleida. Si Lleida jugués ara a les 7, i jo també, eh? Si jugués ara a les 7, ho deixecaries a les 6:58? O més aviat i tot. Igual no podria ni dormir. Ja. Estem malalt. I Marc Márquez, què? Ja que parles... Hòstia, les ondes van molt malament, tio. Marc Márquez... Però les ondes sempre han anat molt malament. Les ondes és una moto impracticable que li has de donar a un mestre de les motos per a que funcionin. Van increïblement malament. Totes les ondes estan avui als temps de free practice. Em sembla que estan tots a temps de fora de Q2. Vull dir, és la pitjor onda quasi de la història. Però l'agafarà Marc Márquez i acabarà tercer com a mínim. Sí, acabarà tercer alguna carrera. En carrera... Però és molt complicat. No pots guanyar un Mundial amb una moto que és una cazuela con ruedas, tio. Jo recordo l'últim Mundial que va guanyar el Márquez, el discurs va ser el mateix. La moto va supermalament, no sé què... Tres victòries consecutives a començar. Però no tan malament, tio. Però sí que és veritat que el segon pilot... Jo crec que té part d'estratègia el que està fent Márquez. No ho sé, eh? Si fos només Márquez... Quin jugo allà? Va, juguem amb això, va. Alfa, no guanyaria. No, Alfa. No, jo dic Ramon Vila. Ramon Vila? Ramon jo dic David López. Jo Ramon Vila el veig amb una Harley. Una Harley. Sí, però perquè fot braços, no? Així arriba. Jo crec que Iñaki guanyaria de carrer. Iñaki va amb la scooter trucada d'aquesta manera. Jo ara sé que no val, però bueno, si no te l'has dit de Mesa. De Mesa te l'has dit, home. Sí? Hòstia, de Mesa. Jo veig més a Ramon Vila. Jo Ramon Vila veig... Però les Harley no corren. Alfa sí, Alfa portaria una esportiva, sí. Alfa arriba a la curva i frena. No, Alfa va amb una acciona. No. I Xuli? Xuli va amb cavallo, no? Xuli va amb una vespa dels 80 que fot una serollada que flipes, amb una bocina rara, va amb això. Si no es mou el puesto. Amb una moto d'aquelles que tenien ràdio i ficant flamenco. Seria més Oscar Rubio, no? Amb una vespa, no? Oscar Rubio, no? Rubio Monterde, li pega una vespa. Hòstia. Sí, és veritat, també. Bueno, lo d'avui està sent surrealista, eh? No sé si... He parlat de Fórmula 1 la Cove, tio. De Fórmula 1, de motos... Sí, va, ara Humble, va. Ara toque Humble. Hòstia, aquí ja m'heu pillat. Soc cunyau, però no tant. No tinc ni idea, tio. Jo havia jugat a Humble. Només me miro les Olimpiades. Hòstia, que guai. Jo era molt dolent, però havia jugat. Bueno. Que vas jugar contra Javaloyes o què? No, home, no. Hòstia, Javaloyes era bo, ja. Sí, era molt bo, Javaloyes. No, jo havia jugat i havíem arribat a fer campionats de Catalunya. Però jo era molt dolent, o sigui, jo era reserva sempre. Però l'equipet que jugàvem eren molt bons i havien sortit gent bona que havia jugat al Lleida Handball bé. Jo havia jugat fins contra els russos, partits amistosos contra els russos que tenia el Handball Lleida, que te fotien un bardo i te deixaven, però rebentat per tres dies. T'arrencaven el cap. Hòstia, és que eren unes moles de tios. El dia de Javaloyes Prime va ser quan va sortir a roda de premsa, que va estar parlant una hora de que havia jugat a Humble i que l'havia agredit Albert Esteve amb un punyetazo. I que va treure una fulla mostrant una foto de la seva cara, no sé què. Aquí dia va ser bo, també. Podria fer un rànquing, de rodes de premsa de Vicente Javaloyes. Jo crec que quedaria... Mira, bueno, t'anem a dir, porta poc, espero no, perquè fan entre balanç de 300... No. Ara fa temps que no fan, per això. Ja, va haver una època que en feien cada setmana. Balanç 100 dies. Jo a mi perdono, però Javaloyes és que no torni a fer una roda de premsa fins que no aprengui a parlar català. Pum. Ah. Aquest és una tercera. No, ja... És que després de no sé quants anys porti aquí que no sàpigui dir més de tres frases en català, sisplau, no. Jo en aquests casos sempre prefereixo que em parlin en castellà que no que em parlin en català xarnel. Jo prefereixo que parli en castellà que vagi barrejant, tio. Anar barrejant me posa molt nerviós. Jo una persona que porta 30 anys aquí o 20 anys aquí... ni xarnego ni castellà. O me parlen català o que fiquin un altre.
Bueno, bueno, bueno. Ja no hi ha, rodes de premsa de balanç de 400 dies, no sé què... Això era bo. Suposo que la faran a final de temporada, ja. Pues, hem d'estar tapats tots, ja. Sí, sí, sí que és veritat que fa temps que no troben el cap, eh? Però Pereira, que es va dir que, bueno, que està passant malament amb temes de salut i tal, va anar a Olot, eh? Me sembla que va agafar el cotxe, vaig escoltar i que va anar de Suïssa a Olot per veure el partit. I avui, Lleida, devia estar, avui està de per Lleida, perquè he vist a Twitter que s'ha fet una foto amb el del Club Tenis Lleida, els han fet un... No sé si una foto del centenari del Club Tenis Lleida o alguna cosa així. Sí, sí, està allí, el Pereira. Sí. Bueno, a veure... Sí. Bueno, Pereira que ve amb cotxe, clar, és que no va amb vol perquè, o sigui, no va amb avió perquè li té pànic als avions. Sí, és veritat. Li té pànic, veritat, sí, ens ho va explicar una vegada també a la ràdio, perquè en diverses ocasions havia tingut un susto d'anar així, saps? I que li té pànic. Sí, sí, pues... Bueno, tranquils que té un bon cotxe, eh? Té un bon Mercedes... Sí, però des de Ginebra... Són quilòmetres, eh? Sí, sí. Sí, home. No sé quantes hores deuen ser. No sé. Jo tinc pànic a tercera, diu el Xus. Xus va lo seu. Xus va lo seu. Sí, Xus. Xus està a tope, que ha vist el bàsquet i... Està content. Està a tope. Està a tope. Bueno, Pol, hora i 11, eh? Sí, tanquem ja. Porra, va, porra per diumenge, va. Pues jo, tot i que dic que no ens serveixen els empats, jo un 1-1 sent optimista. Joder, tio, sent optimista, un empat a un? No. Pues és que no, home, marcar un gol, un equip que no marca un gol ni... Hòstia, és que tu s'ha de guanyar, el menys s'ha de guanyar, tio. L'altre dia en van marcar dos, un d'un central i un en pròpia, collons. Però sí. Claro, coño. Ja, però... Jo, yeah, jo m'agradaria que fos un 2-0, però jo és que no, jo crec que el Deportivo Aragón no és un equip fluixet, és un equip que està força bé i és un equip molt compensat. No sé, després està fallant, també és veritat, està fallant contra els de baix més que contra els de dalt, perquè el guanya l'Ebro, el guanya l'Alcira, bueno, contra el Saguntino crec que van guanyar, però bueno, que també és una categoria molt boja on no te'n pots enfiar de res, però a mi em foten molta por aquests equips així que estan entremig i tan aviat una jornada estan a play-off com el següent estan a prop de baix, perquè nosaltres al final sempre el salvem. El company que hem tingut del marcador aragonès ha dit que sí que estan a un punt del playoff, però que també estan a set del descens i que estan mirant també la zona de baix perquè tenen por de poder caure. Sí. Nosaltres estem a 8 punts del playoff. Sí, sí. I... No, vale, però estàs... És broma, tranquils, és broma. Mare de Déu. Ah, tio, que fotis. Mira, jo saps què et diré? Jo t'ho dic un 2-0, tio. Jo t'ho dic un 2-0. No sé per què, crec que el partit d'Olot ha sigut una mica a punt d'inflexió. Sí. Vols dir? Ja sabeu que jo amb les porres normalment discrepo bastant de... Però punt d'inflexió com el després de l'Hèrcules o...? Punt d'inflexió en el sentit de que, cojones, podem ganar com sea, com si marquen un gol con el culo. Com saps? Que hem guanyat tres partits, els tres partits han sigut... A veure si és un punt d'inflexió. Sí, claro, però és que al final mai no... Però jo crec que... A veure si comencem una bona dinàmica. Els jugadors se van lliurar una mica, jo crec. Jo crec que va ser una mica un cop sobre la taula, no per la gent, sinó per ells mateixos. I crec que és que això en qüestió de confiança jo crec que els ha pogut anar bé. Doncs res, va. Tanquem ja la tertúlia aquí. Moltes gràcies, Jordi. Moltes gràcies, Xavi, per fer la tertúlia més diversa de la Cova. Si em permets dir una cosa... A veure què. Ara ve l'exclusiva. No. Ara ve l'exclusiva. No és cap... Mira, posa'm gran. Posa'm la pantalla. Fica-li l'exclusiva. No és cap exclusiva, però... Exclusiva. Estigueu atents al Twitch de Juguem en els propers dies. Ho deixo allí. Vámonos. Jo ho deixo allí. Vale? A partir d'aquí no us respondré res, no, ni no feu cap pregunta, ni digueu que si he rigut i no sé quina vaina. Ja està. Vale? Com tirem l'am?
Xavi, si us plau. Xavi, si us plau, que no li feu un tuit al Jordi, eh? No li feu un tuit al Jordi. Per què? Hòstia, no. Hòstia, està claríssim. No, jo pregunto per què. Hòstia, no. Dic que ho anem a fer. Me l'ha escapat o... Mira, m'acabes de donar una idea. Hòstia, no. Per què, tio? No la conec. No us agradaria, eh? No, gens. Hòstia, no. Jo vull Jordi, Ricard i Robert Utges. Sí. És un bussol. Hòstia. Però s'ha de fer la segona part, s'ha de fer la segona part. Ah, és veritat, se va fer un podcast, però jo vull amb càmera, tio, en directe a Twitch. Això serà... Deu ser bomba, eh? Ui. Deu de ser bomba, això. Bueno, jo ho deixo allí. Vale, doncs... He de dir que no és una cosa. Segurament pot ser alguna més, però jo ho deixo allí. Vale? Alguna data o no ens pots dir almenys, tio? No perquè la lio. No. Jo ho deixo allí, així ja jo... Doncs res, Xavi. Doncs Jordi Ricard dona claretat. Veus, una persona sí, clar, amb uns cojones. Sí. És veritat. El Jordi Ricard, jo crec que la gent amb el Jordi Ricard té una relació d'amor-odio que va per èpoques, per temporades, per moments, per partits. Sí, jo crec que clar, depèn del partit, depèn de la setmana, dius, sí. ja està. Però sí. Jo faria sol, el programa dels dilluns sol de Jordi Ricard. Ricard amb el micro sol i parlar. Espectacle. Joder. Espectacle. Home, li encantaria, eh? L'hora la fa. Sí, tranquil·lament. Tranquil·la, I potser li falta temps. Si li dones dos, també te les... Perfectament. Un fenomen, el Jordi, tio. A mi m'agradaria veure el Jordi intentant connectar-se a Twitch a una tertúlia de les nostres. Això ja seria... El siguiente nivell, tu. No. Això ja us aviso que... El mòbil ja seria... Això ja us dic que és complicat, però moltes vegades me dona el seu telèfon i me diu, escolta, nen... Això com surt aquí, com se treu això, no sé què? Jo, a veure, porta. I toco no sé què, quitar notificació, no sé quina vaina, ja està. Hòstia, gràcies, nen, no sé què. Cerrar pestanyes. Un fenomen. Doncs res, Xavi, Jordi, donar-vos les gràcies per estar avui amb nosaltres i no res, estarem atents al canal de Twitch de Juguem. Vinga, va. A veure si guanyem. Vinga. Adéu. Doncs què, Jordi, finalitzem aquí la tertúlia i també finalitzem el programa, un programa on hem parlat de tot, menys de esportiu, quasi, eh? Poliespols. Poliespols és molt bon, eh? El que avui és... Poliespols. Polisjordi, no? Pol i és Jordi. Nah, molt fort. Qui s'acabi de connectar al directe i estigui veient això. Què estan fent aquests dos retrasats? Han begut molt. Sí. Diversió. Doncs què, tio? No es poden queixar, avui hem parlat de hockey, hem parlat de Fórmula 1, de futbol, de tot. De bàsquet, de... Vòlei no hem parlat. Mira, pròxim dia ja sabem. Sí? Volley. Com s'hi juga el vòlei? Amb les mans. En les mans. I de què va? A veure, com ho explicaries tu? Sí, com ho explicaries? Va, com ho explicaries, Jordi? Va. És un esport on hi ha dos equips, que hi ha una pilota rodona que es juga amb les mans i que s'ha de passar per sobre d'una red. Ve a ser com el tenis, però amb les mans. Sí. Hòstia, t'has vist algun partit i tot, tio. Has jugat, ja volia. Ah, educació física. Sots campió de Catalunya. De sí o no? Sí, amb el campus escolar. Bueno. Poca broma. El Jordi és més de vòlei i platja femení, diu el... També, sí. La veritat és que el vòlei i platja femení és un esport que segueixo. Apassionant. Doncs vinga, va, us deixem amb una raid. Avui també és tan espectacular com les que fem els últims divendres, que són divertides. Jordi, moltíssimes gràcies per acompanyar-me avui aquí al... Què passa, titular? No sé per què ha sonat ara Ramon Vila. El fantasma de Ramon Vila. Que passe titoleta, saps? Que passe titoleta. Jo que volia acabar sèrio, tio, però no se pot. Gràcies, Jordi. Ens veiem, tio. Vinga, va, apa. Bona nit. Bueno, la frase, que si no l'ampum m'apreta. Recordeu que podeu veure l'entrevista a... que estarem aquí el divendres que ve a les 9:30, horari normal. I ara sí, va, recordeu que som i serem...
I a la cova us esperem. Tots els continguts de la cova ja tens disponibles a la nostra pàgina web www.covalleida.com. La prèvia de cada jornada de Lliga la trobaràs a Pols Nord, el programa més interactiu de Lleida Esportiu. Si el que t'agrada són les entrevistes diferents, no et perdis La Banqueta. Ets més de taverna i amics? A la Cova Podcast cada setmana sobreaccionem al partit del Lleida Esportiu. La Cova, la plataforma d'entreteniment i continguts dels que som de Lleida i del Lleida.